com ja sabeu, aquest és un acte en què es presenta els nous membres de l'agrupació. Seguidament, anem a començar amb les flautes. Emma Bonet Montañés, cursa 4 de primària.
la seva cosina un dia, o ja, ja no. Gracias.
El camino real, de Alfred Lee, canción de María, de Rafael.